L'informe de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu és un autèntic despropòsit perquè, ens hem cansat de dir-ho, la Comissió de Peticions no és competent en cap sentit per tractar aquest tema, com ha estat reconegut per la pròpia Comissió Europea, com va reconèixer la pròpia presidenta de la Comissió de Peticions en relació a una altra petició d'una naturalesa similar. A més, ja ho sabem que l'informe no és vinculant en cap sentit, i a més, aquesta missió va comptar amb el boicot, la missió de la qual es deriva aquest informe va comptar amb el boicot de pràcticament la meitat dels grups parlamentaris del Parlament. Per tant, és simplement una operació més d'aquesta estratègia d'espanyolització del Parlament Europeu que està liderant la senyora Dolors Montserrat i que només està servint per una cosa, que és destrossar la reputació de la Comissió de Peticions i de retruc del Parlament. La senyora Yana Tom és una senyora que està vinculada, és públic notori, amb una activista pro-Putin que durant uns anys ha tingut fins i tot prohibit la circulació per l'espai Schengen i, per tant, si algú té amistats perilloses amb el règim de Putin, és la senyora Dolors Montserrat a través de la senyora Yana Tom, que ha sigut la presidenta d'aquesta missió, no nosaltres, per descomptat.